Ara canviem de segle, anem a fer balanç. El nou mil·lenni arriba i hi ha molt que rascar. Escolteu la proposta del segle que hem deixat. Potser no hi ha resposta que explique què ha passat. I el món avança ràpid, la gent pateix d'estrès. Un home resta pàl·lid, no patirà mai més. Anàvem per les postres i a la televisió ens van posar la guerra, mort i destrucció. Ara que hi ha més mitjors per fer un món millor, preguem per bons desitjos que no anem a pitjor. El nou segle que arriba no és de ciència-ficció i no vol dir que siga pel·lícula d'acció.